desconnectat. Va, Rubio. Jo quan us veu la pantalla, jo veuré encara tots, després no sé què eixirà. Crec que sí. El d'ella de l'amigo invisible. ¿Sí? ¿Ans? Aquí el chico no estaba asustado. El chupito, no me dan pagadito. ¿Y después para dinar? Anem! Anem, que fa tard! I ve plovent. Ah, no ho sé.
no, que és un idiota. És que... Demanante, mos és para atrás, criminals! Dale, salva! Esto es lo del bugueo que maricona es. Pero que yo soy un fotógrafo de esos de Canal 9. No ho veig. No ho veig. Vale, va. No, està gravant-se. Este que està gravant en vídeo. Té l'opció de l'altre, però està gravant en vídeo. Tu, guapetona, vos eren els gires. Que així en allò de darrere. Los parits. ¿Això va para mí? ¿De Canal 9? Qué hostia. Mariconal de justetet, tu, que algú pot posar-se-los. Res Déu. De manera.